Avui us vinc a recomanar No despertis vells fantasmes. L'autora és Teresa Blanch i l'il·lustradora Cristina Picazo. L'editorial és Anima Llibres. La col·lecció és La formiga groga. L'edat recomanada és 8 anys. Aquest llibre té 102 pàgines. No despertis vells fantasmes va de fantasia i d'aventures. Té la lletra petita i no té lletres de colors. Aquest llibre va d'una nena que es diu Claire Steven, és filla única i s'avorreix molt. Per això, un dia decideix fer-se una amiga imaginària i de nom li fica Ashley. Eren molt amigues. Si voleu saber com continua, llegiu-vos-el, us encantarà. Jo el recomano perquè és entenedor i els dibuixos són molt xulis. El recomano a la gent que li agradin les aventures. Adeu, espero que us ho passeu bé llegint No despertis vells fantasmes.